Bona nit, Núria. Papi, a mi m'agradaria fer un vídeo per el granot d'or, però crec que som molt petita i també no tinc amb qui fer-ho. Tu què trobes? Núria, tu saps que tant si penses que pots com si penses que no, estàs en lo cert. Tu tries. Bueno, bona nit, papi. Bona nit. Bon vespre a tots i a totes. Vos presentam el concurs roig, allà on cadascú té un talent. Anem a veure qui guanyarà. Els primers participants seran la Núria i l'Albert fent gimnàstic. Per favor. En sincronia i a màxima velocitat te'n vas a l'aire amb una força increïble i a punt de caure-te allà te faig la morta i jo vaig alerta. Feim una curva oberta, agafa energia i t'aixet només amb una mà. Fas una gràcia de ballarina a sa... Ho han fet superbé! La Núria i l'Albert ho han fet molt bé. Han obtingut 30 punts, la màxima puntuació. I ara sortiran la Marina i en Gento a fer una actuació. Hola. Hola. Bon dia. Bon Com dia, estàs? molt bé. Venia a cercar tomàtiques de ramellet perquè la meva s'han escorrat totes i llavors m'han agafat colat. Pues jo tampoc no tenc, també se m'han socorrat totes. Però i com ho fem? I dai, no em podem arreglar de qualque cosa. Jo he de fer pa amb oli. Mira, jo sí que ho sé, mira, hem de fer pa amb fonteta. Hem de mullar el pa dins l'aigua de la cisterna i hem de posar un pot de provador per damunt i escampant bé així, mira. I això és pa fonta't. Sí. Deixa'm-ho provar. Això és pa amb oli de vegano. Ha estat molt graciós. La Marina i en Gento també ho han fet molt bé. Han tingut un total de 28 punts. I ara toca el torn de Naina fent una actuació de clown amb l'ajuda d'un convidat especial. Un fort... Que guai, quins extraterrestres més originals. Van amb motors d'aigua dins hiperespai i una espasa làser en sa mà. Que guai, tenen ses antenes parabòlites i tarifa plana telefònica perquè sempre han de sintonitzar. Que guai, i berenen de pa ben bon tulipan, munten una orgia piromusical i s'exploten tots els genitals. Ho han fet molt bé. Naina i el seu ajudant han obtingut un total de 26 punts. I ara és el torn de na Laura, que mos farà un ball. És una artista internacional i ha tingut problemes per poder ser aquí avui vespre, i la seva actuació serà de manera virtual. L'ha fet molt bé. Na Laura també ho ha fet molt bé i ha obtingut un total de 26 punts. Ara, que ja hem acabat en totes les actuacions, donarem pas a l'entrega de premis. Bueno, aquests concursants ho han fet genial i ara passarem a entregar-los els premis. En primer lloc han quedat la Núria Roig i l'Albert Roig! I us entreguem unes medalles d'or! Enhorabona! En segon lloc han quedat la Marina i en Miquel. I ho han fet molt bé! Enhorabona! Hi ha hagut un empat en els tercers participants, na Aina i na Laura. Ana Laura? He tingut un somni fantàstic. Ha prescut realitat. Núria, començaràs a sortir, que t'has de preparar per anar a la gala del granot d'or. Pues no era un somni, ha estat realitat. Jo ja
creia que ho podria aconseguir. Gràcies a tots per poder haver fet això possible.